En el cas dels infants, és evident que la malaltia no té, en la majoria de casos, unes repercussions físiques importants. Sí que és veritat que hi ha hagut algun cas, fins i tot, no, de quadres de Covid persistent, és a dir, que no ho podem dir d'una manera absoluta ni generalitzada, però sabem que en la gran majoria dels casos la malaltia ha succeït d'una manera asimptomàtica, d'una manera molt lleu. Ara bé, això no vol dir que la pandèmia i el que ha comportat, com per exemple el confinament, no hagin tingut algun tipus de conseqüències sobre la salut també física dels infants. Però penso que les conseqüències emocionals també han estat més que paleses. En l'esfera una mica de la salut mental hem vist que s'han agreujat malalties ja existents, com els trastorns de conducta alimentària, els trastorns de conducta en general. A vegades tot el canvi de rutines té unes conseqüències negatives sobre aquest tipus de trastorn o requereix, no, tot un treball extra per tornar a col·locar les coses al seu lloc. I després, no, centrant-nos en aquestes conseqüències emocionals, els infants, igual que les persones adultes, doncs han tingut les seves incerteses, les seves pors, alguns han hagut de fer dol per persones estimades que han emmalaltit i que fins i tot han mort. És a dir, que de ben segur que aquesta pandèmia, doncs, també ha tingut unes conseqüències notables per tot el col·lectiu d'infants i també de joves, evidentment. En el cas dels infants es pot manifestar de moltes maneres. Moltes vegades també depèn de com els adults amb qui conviuen manifesten i traslladen aquestes emocions. Però, per exemple, no és infreqüent que els infants ho manifestin el malestar a través de petits símptomes físics, no? Uns mals de cap que han aparegut, els quals no podem acabar d'etiquetar i que evidentment no tenen una altra causa, els de panxa. No és una cosa inhabitual com a manifestació, com a traducció final d'un cert malestar. Tots hem estat immersos, no, amb aquest volum importantíssim d'informació, no sempre del tot contrastada, però vaja, que l'hem tingut i l'hem rebut per moltíssims canals. Per tant, els infants i els joves no se n'han escapat. Però particularment els infants, els hi hem donat la informació que ells necessitaven? Els hi hem donat informació adequada i pensada a les seves franges d'edat? Aquesta és una pregunta que em faig i que la resposta, no, en una societat en la que vivim, que és adultcentrista per definició, estic segura que ho podíem haver fet millor i que això, no, d'alguna manera ens ha de servir per properes ocasions, per tenir-los en consideració sempre, per escoltar-ne la veu sempre, per estar atents a aquestes necessitats des del minut zero i per poder sempre brindar-los aquesta informació a la qual tenen tant dret com qualsevol persona adulta. Jo penso que a qualsevol edat, en la que ja hi pot haver, anem a dir, comunicació verbal, hem de poder explicar i sobretot hem de poder respondre preguntes, no? L'únic que hem de fer és adaptar la informació a la capacitat de comprensió d'aquell infant. De fet, no m'atreveixo a fixar, no, un tall en l'edat dels infants per poder-los explicar coses, perquè cada infant és diferent, perquè cada infant té unes inquietuds diferents, perquè ens podem trobar un infant que és molt conscient de que s'estan produint canvis i vol saber més, i un altre que potser, doncs, no li interessa tant. Però en tot cas, aquí la clau està en adaptar tant el volum com el tipus d'informació, el llenguatge que utilitzem per explicar-ho, a l'edat de cada nen o nena.